És el mercat de la Fira de Bellcaire. I aquest és el, aviam, amb les dades que tenim, és un dels mercats més antics d'Europa. Aquest data del segle XIII, sobre l'any 1270 o així. No ho sé exactament perquè ho tinc en documents, però del segle XIII. No. Aquest mercat va començar a la plaça Sant Jaume. Hi havia unes arcades i el mercat estava a sota d'aquestes arcades. No existia el Palau de l'Ajuntament ni de la Generalitat, era una altra història, no? I el mercat es va crear després que Barcelona va sofrir una pesta i tenien que buidar molt fotuda, ara. Sí, que és la part important que té el mercat. Un mercat com aquest no existeix, que jo sàpiga, i voltat per molts països, i precisament per veure els mercats, no hi ha cap mercat enlloc del món que faci una subhasta. O sigui, els mercats de Barcelona, sobretot els mercats històrics, antigament eren mercats de major i de tall. Major què vol dir? A primera hora... No? I trust them.